L'ocupació ha de prioritzar l'agenda política a Catalunya, però sobretot en el marc de l'Estat, que serà on es poden prendre decisions. El president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, ha tornat molt cofoi de la cimera de Washington, però ara ja, allunyat de la Casa Blanca, ha d'afrontar els efectes més locals de la crisi econòmica i continua sense fent. Aquest és el cas de l'ocupació, que és el que hauria de prioritzar, com deia abans, l'agenda política. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, en el tercer trimestre d'aquest any ja hem arribat a la xifra de 2.598.800 persones, el que significa una tassa d'atur de l'11,33%, i això comporta un increment de 806.900 persones desocupades en els últims 12 mesos. Hi ha altres dades alarmants, i aquí a Catalunya en veiem, malauradament, notícies cada dos per tres, no? Que són els expedients de regulació d'ocupació. Si es comparen expedients autoritzats en el mateix període entre maig i setembre del 2007 o del 2008, trobarem que hi ha un increment del 74%. Així, el període del 2007 va afectar a 17.001 treballadors i, en canvi, aquest any 2008 ja afecta 29.653 treballadors. És veritat que la crisi no està provocada pel mercat laboral, però també ho és cert que per sortir de la crisi hem d'abordar la reforma del mercat laboral. Tothom coincideix en que la sortida d'aquesta crisi requereix un salt qualitatiu en la competitivitat de la nostra economia. I aquesta competitivitat passa en bona mesura per aquesta reforma del factor treball, és a dir, del mercat laboral. Aquí, per tant, és on pren força el diàleg social, i d'això és el que li he preguntat aquesta setmana al president del govern, com ja heu vist en la mateixa pàgina web d'Unió Democràtica de Catalunya. Però el diàleg social no neix com les flors, s'ha de conreuar i s'ha de liderar, i això és el que no està fent el president del govern. Algú pot estranyar-se que jo parli tant d'economia, però i que avui concretament parli d'ocupació i per tant d'atur, però és que realment el que ens hauria de preocupar a tots, tal com hi van les coses, és això, és l'economia. Avui la principal responsabilitat dels polítics és de ser capaços de portar idees i propostes per afrontar la crisi. La gent sap que no tenim una vareta màgica per resoldre la crisi, però la gent també percebeix que podríem fer més coses de les que s'estan fent. En aquest sentit, ja ho he parlat en altres ocasions, em preocupa molt els temes de la liquiditat i la morositat i ara volia afegir aquest de l'ocupació. Em preocupa la liquiditat i n'he parlat, com deia abans, i tot, juntament amb la morositat i l'ocupació, afecta la continuïtat d'un projecte empresarial. I, malauradament, el govern no actua ni en l'àmbit de l'ocupació, ni en l'àmbit de la liquiditat, ni en l'àmbit de la morositat. És més, en alguns casos, mesures que havia pres, com el cas de la liquiditat, estem veient, i això és denunciable, que els diners no arriben al ciutadà, no arriben a les famílies, no arriben a la gent del carrer, no arriben a les empreses. I això continua ofegant, per tant, moltes empreses. I en la mesura que vagi ofegant empreses, el que farà és generar encara més atur i, per tant, menys desocupació. Aquest dijous vinent compareixerà el president del govern al Congrés per parlar exclusivament d'aquests temes. Per tant, tindrem novament oportunitats d'aportar les nostres idees. No us preocupeu, que crec que no ens en faltarà. Altra cosa és que ens facin cas.